Estem aquí amb la fundició, amb la DAMI, i bueno, hem convidat a aquests representants de l'Ajuntament perquè aquest és un projecte d'aprenentatge i servei i de justícia global. Ara la DAMI, amb qui hem col·laborat amb la fundició, ens explicaran una mica com organitzarem aquesta acció d'avui. Començarem a fer els grafitis que vam parlar, us en recordeu vosaltres? Sí! Les pintures, el jardí també, sí? La música que tenim, que podrem cantar el que vulguem nosaltres. I, bueno, i el parkour també. Els nens han elaborat un mural que posa actua per la plaça dels Pirineus, per la plaça Pirineus, reivindicant una millor utilització d'aquesta plaça. Perquè són dos murals i ficarem un actua i a sota per la plaça Pirineus. Si ens deixen... Estem muntant això i aquí podran pintar. Avui hem fet un mural on diu actuar per la plaça Pirineus, doncs que ara invitarem a la gent perquè això ho pinti i els nens petits també poden pintar, tothom pot col·laborar. Ens hem esforçat molt i hem fet com, no sé, hem fet com si fos una mandala però per pintar. Doncs aquest cartell d'aquí, com veieu, fa referència a COA, que és la fundació en la que hem participat, i l'han fet els nens de 5è a l'escola, amb retoladors. Han estat molt engrescats a l'hora de fer-ho i amb moltes ganes. Aquesta idea del cartell va sorgir d'unes... Vam fer grups de taula i vam diure què voldríem fer a la plaça Pirineus. I jo vaig dir que estaria bé fer algun grafiti que representi a Cuava. Molt bé, molt bé. Saltar, ¿verdad, Clara? Saltar. I aquesta activitat són unes imatges que van fer els nois i noies de l'escola representant algunes coses que l'ordenança del civisme prohibia i que volien com posar a la plaça per poder tornar a parlar-ne, de si es pot o no es pot fer un grafiti, si es pot o no es pot jugar a pilota, si es pot o no es pot pujar en un arbre. Llavors van fer aquestes imatges que volien situar fent aquestes accions i preguntar. Bona tarda, hem fet aquestes fotos per representar les coses que estan mal fetes al carrer, però que tampoc són tan dolentes. Hem treballat com 5 o 4 nenes i nens fent fotos a la nostra escola, com acostar-nos al banc i més coses. Ja l'he fet. Sí! No hi ha semilles, no hi ha droga. Una cosa, una cosa. Luego cuando terminamos tiramos al suelo. Después sí, todos juntos. Mira, eso es cholo ya. ¿Cómo se hace la boca? Así. Y creixerà. Seguro. Aquí podem veure com els nens i les nenes de l'escola Ernest Lluc, concretament amb aquesta activitat, el que estaven fent, bueno, aquesta activitat que han organitzat ells mateixos, estaven reivindicant l'ús de l'espai públic, concretament de les zones verdes, com a acte simbòlic, fent bombes de llavors i també un jardinet penjant, aquí com podem veure. Estamos haciendo unas bombas de llavors, o sea, bombas de semillas, y su finalidad es que intentar llenar la plaza de más verde y la plaza se haga más verde. Nosaltres o algú pot venir, pot veure-ho, ho pot regar, o pot fer una com tothom i ja està. Bailamos allá, algo nos ven, la il·lumina al nostre cent. La relació entre Cuava i l'escola és molt important i afavoridora pels nens perquè és una manera d'oferir als nens uns aprenentatges completament diferents que els que es donen i s'imparteixen a l'escola.
Completament d'acord amb el que ha dit la Núria. Penso que aquestes experiències, més enllà de l'educació formal, afavoreix, ajuda els infants a teixir uns vincles amb la comunitat i partir a construir una educació més comunitària. Considero que és molt important aquesta interacció de la Fundació Aquaba amb l'Escola Ernest Lluch, perquè sent el segon any i coneixem-nos hem pogut profunditzar molt més amb els temes tractats i aquest any hem dinamitzat moltes més coses que s'han pogut a terme a la plaça Pirineus on ens trobem. Jo per la meva part considero que és molt positiva també aquesta col·laboració amb aquesta fundació, Aquaba, perquè crec que es poden treballar valors amb els nens que segurament a l'escola doncs, a vegades tenim temps i queda una mica curt. Hola a todos. Bueno, yo quiero felicitaros porque aquí lo que veo es un ejemplo de lo que es un proyecto de éxito. O sea, habéis estado un grupo de personas, de alumnos, de profesores y la fundición, que luego nos dirá su perspectiva, pero que trabajando juntos han hecho ya una acción que convierte este mundo en un mundo mejor. O sea, hoy habéis ocupado la plaza, esa plaza estupenda, para usarla, una plaza que no se está usando. Estáis dando los primeros pasos, o sea, sois personas que conseguís cambiar el mundo, que es de lo que ha estado trabajando, habéis trabajando todos estos días. Pues como sois unos protagonistas y lo habéis hecho también, yo, felicidades, un gran aplauso a los alumnos, a los profesores, a la fundición que nos dirá. Que gràcies per estar amb nosaltres compartint aquests dies a les aules i aquí, gràcies al Salva, a la Xènia, a tots els nens i nenes de 5è i 6è. Us he de dir que quan hem arribat a la plaça hi havia gent aquí que estava asseguda i estaven super contents i contentes de que es fes alguna cosa aquí. Tots tenien la mateixa opinió de vosaltres, no? Que aquesta plaça potser no està prou utilitzada o no, potser no té prou condicions perquè la gent s'hi pugui estar. I ha estat molt, molt, molt profitós que estiguéssim pensant juntes quines coses podíem fer per millorar-la, no? Posar-hi més verd amb els jardins verticals o amb les bombes de llavors, pensar sobre què es pot fer i què no es pot fer al carrer i que tots junts doncs, puguem una miqueta transmetre la idea de que el carrer i les places són llocs també on s'aprèn i es pot passar molt bé. Molt ben dit. Les places també són nostres i farem el que vulguem amb elles i les farem molt boniques. El primer pas ja ho heu fet. Endavant!